ha estat plenament organitzada pels peques de la colla. Ells han triat els convidats i s'ho han fet tot a la seva manera. I és que pels més petits de la colla són uns veritables artistes i avui és un dia molt especial. I em sembla que deuen estar un pèl nerviosos, perquè això està a punt de començar. Jo diria que sí, estem a punt de conèixer el nou vestuari del Tinet. I de fet, crec que no cal esperar res més. Som-hi? Rebem amb un fort aplaudiment el nostre estimat Tinet! Tenim un problema. I un problema gegant. Què passa? El Tinet. Què li passa al Tinet? No hi és. Com? Encara no ha arribat? Però si hauria de ser aquí, hem d'estrenar el seu vestit nou avui i no podem esperar més. I ara què fem? Doncs anem a buscar-lo, va! Què heu vist el Tinet? Sí! Aquí l'han vist. Allà. Sembla que ningú l'ha vist. Què hi farem? Hem de fer alguna cosa per trobar-lo. Ja ho tinc. Si els nostres grallers ens ajuden, crec que podrem fer alguna cosa. Mira, el Tinet és fill de la Marieta de l'Ullviu i el Paret el Fanaler. I a les seves mans hi d'una gralla i unes partitures escripturades amb el ball de la Marieta de l'Ullviu. Potser, si toquem aquesta coneguda melodia, el Tinet reconeix la cançó i s'apropi cap aquí. Ostres, bona idea! Provem-ho! Músics, va, som-hi! Vaja, que bé que ho fan, però no ho entenc, no funciona. Necessitem més idees, Miquel. Un moment, deixa'm pensar. Aviam. Cati, Ferran, ens voleu ajudar? Sí. Aneu a mirar si és per algun dels carrers de la vora. I potser, si el cridem entre tots, ens pot escoltar. Això sí, us necessitem a totes i a tots. Crideu ben fort el seu nom, aviam si apareix. Tinet! Seguim així. Amb sort ens podrà escoltar. Més fort! Jo diria que això funciona, Segur? Aviam, torneu a cridar. Tinet! Ara sí!